I a la Superliga masculina, victòria fàcil del Xoia a Eivissa, el pavelló desdiver davant el Cué, el Tarragona, que continua sense sumar cap punt. Els de Marcelo d'Estefano s'han imposat en 13. Artur Borges, amb 10 punts, ha estat el màxim anotador dels eivissans en el partit més plàcid de la temporada.